L'Ametlla de Mar. Província de Tarragona, comarca Baix Ebre. Població, 6.866 habitants. Destacat: la costa de l'Ametlla de Mar, que té 16 quilòmetres de longitud, és un paisatge encisador i verge. Aquest racó del Baix Ebre no era més que un lloc estratègic per a torres de defensa contra els pirates, fins que al segle XIX es va convertir en la residència d'algunes famílies de pescadors valencians. Aviat va ser un important centre d'intercanvis comercials en Cambrils, Tarragona i Reus. Des que es van crear les primeres cooperatives agràries i de pescadors, el port fou construït l'any 1920, el creixement ha estat notori i la vila conserva, malgrat l'incipient comerç i la modernització inevitable, el caire de poble pescador del seu naixement. Avui, la pesca i el turisme són les dues principals fonts d'ingressos del municipi. Imprescindible: visitar les cales, participar en la Diada del Rossejat, a mitjans d'agost. Tastar alguns dels postres especialitat del municipi. Festa Major. Festa Major d'hivern, la Candelera, el 2 de febrer. Festa Major d'estiu, Sant Pere, 29 de juny.